Bueno, resolucions des de l'últim ple perquè la corporació queda assabentada. Si algun grup necessita alguna aclaració. Sí, per favor. Sí. La resolució 1035, que fa referència en la documentació original, fa referència a un error catastral en els carrers Colomer i Trinquet, i així apareix com l'aprovació d'expedient de licitació de l'ermita de Sant Sebastià, que és la resolució 1043, que sí que està, o sigui, que està duplicat. Hi ha un error en el llistat, vols dir? En el resum. Sí. En el punt 1035 està la contratació de la restauració de l'ermita i en el 1043 també. Sí. Vale, lo que no estará es duplicado en... No, son dos decretos. Efectivamente. Pero 1035 tiene en el caso. Vale. Lo que está es mal transcrito. Está a la redacción de decretos, no es que esté duplicado y luego cuando están las copias. De acuerdo. Muy bien, ahora se toma nota y se rectifica. Algú més vol intervindre en aquest punt? Doncs passem al següent, punt 3.